Nosaltres estem xerrant de seguir el que han dit durant la campanya, que és de centrar-se en polítiques extremistes. Evidentment, hi ha un perill important que l'extremisme entri. De fet, és en el Consell de Mallorca, en el Parlament, però nosaltres en el Consell ja en tenim dos consells, doncs farem tot el possible perquè ni una passa enrere en cultura, en llengua, en identitat, en tot el que nosaltres defensam. Per tant, donarem suport a totes aquelles iniciatives del Partit Popular o també de l'oposició que vagin en aquest sentit. I l'equip de govern, doncs, per les aventures, 12, 13 o 15 municipis amb equip de govern sòlids i amb majories.